Bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquest pregó tan singular de la nostra festa major, que dona origen, dona inici a la nostra festa major. Espero que estigueu tots bé. Hem tingut que organitzar aquesta festa major enguany d'una manera singular. Com podeu comprendre, totes les activitats de carrer, de trobada, allò que feia i que fa tan especial i tan singular aquest retrobament, la festa major enguany no podrà ser. Però hem intentat preparar unes activitats que puguin també mantenir aquest esperit de la festa major, que puguin mantenir i alhora també fer un homenatge a aquelles persones, a aquells sectors, a aquelles institucions que ens han ajudat a la lluita contra la pandèmia i que també ens han garantit els serveis, els subministraments, la vida quotidiana de tots i totes durant aquests mesos tan difícils. Ells són els que faran el pregó, ells són els que us parlaran, ells i elles us parlaran a partir d'ara. També volem que aquestes activitats d'alguna manera representin un homenatge i retre un cert testimoni cap a la nostra cultura popular, cap a les associacions de la ciutat i també una oportunitat per conèixer nous grups, noves persones, nous artistes que estan treballant dintre de Viladecans. Espero que tant aquest pregó com aquestes activitats siguin del vostre gust. Espero també que tingueu molta salut i un bon retorn després d'aquest període estival a la vida quotidiana i a la vida normal. Per tant, enhorabona, moltes gràcies a tots i que tingueu una molt bona festa major. Hola, bienvenidos al pregón de la fiesta mayor de Viladecans del año 2020. Es un pregón diferente, que no se pronuncia desde el balcón del ayuntamiento, sino que llega a todos ustedes por internet. Es un pregón que hacen los representantes de los colectivos que han trabajado y trabajan contra la pandemia y las dificultades que hemos sufrido y aún padecemos. Por su causa, hacerles pregoneros, hacerme pregonero es un reconocimiento de la ciudad de su esfuerzo por el bienestar de todos. Gracias de todo corazón. Yo, que soy una superviviente, tengo el honor de presentarlo. ¡Adelante! ¡Viva Viladecans y viva su fiesta mayor! Hola. Gràcies per donar-me l'oportunitat d'agrair a l'Ajuntament i a la població de Viladecans el seu suport durant aquests mesos tan difícils. Nosaltres, a l'equip de l'Hospital de Viladecans, hem fet la nostra feina. És veritat que hem treballat més que mai, i jo diria que molt i molt bé, gràcies a l'esforç i a la implicació de tots els professionals. Crec que s'ha demostrat lo necessari que és a l'hospital pel territori. Però ara estem parlant de la festa major i vull destacar que és necessari gaudir, però amb salut. Per tant, aneu amb cura. Visca Viladecans i visca la festa major. Ha arribat la festa major i és moment de disfrutar-la. Però tinguem en compte que les circumstàncies són les que són i hem de tenir precaució. Després de tot el malament que ho hem passat, hem de mirar el futur amb esperança i amb il·lusió i hem de ser previnguts. A la nostra gent gran ens ho diuen cada dia. Ells també se senten joves a la seva manera i són feliços si veuen que nosaltres també ho som. La festa major té que ser un punt de partida per a la nova normalitat, la nova tranquil·litat, per poder tornar a les escoles, per tornar al treball, per tornar al nostre dia a dia, almenys intentar-ho. A Viladecans hi ha un gran equip de comerciants per poder donar-vos tot el suport i tot el que necessiteu. Hi trobareu de tot. Visca Viladecans, visca la festa major. He viscut pocs anys encara, però aquests mesos he vist com la gent de la meva ciutat ha fet pinya per viure el millor possible, un gran problema. Hem de seguir tots junts i gaudir de la festa major. Mares i pares, nens i nenes, avis i àvies, hem de cridar ben fort, visca la festa, visca Viladecans i visca la festa major. Comenzamos septiembre, como siempre, con nuestras fiestas de Viladecans.
que no podemos asistir de manera presencial, tenemos internet con todos los grupos locales grabados para ti. Que vivan las fiestas de Vila de Cans, que viva tu asistencia. Gracias. Des de l'atenció primària de Viladecans ens volem adreçar a vosaltres per enviar-vos tres missatges fonamentals. El primero, muchas gracias por vuestra colaboración. El segundo, protegeros, por favor, las medidas de seguridad. Distancia social, mascarilla siempre hasta con los amigos y el lavado de manos. De todos depende evitar la transmisión. Y por último, daros un mensaje de esperanza. Esto también pasará. Y desearos que paséis una feliz fiesta mayor, ofreceros nuestro más sincero aplauso por la colaboración que nos prestáis.